Parlem amb Rafa Sambó, que és músic i sociòleg, que ve a la Fira del Llibre de València a presentar-nos El riu dels ulls, una obra a cavall entre la novel·la, l'assaig i el dietari, i de la que parlarem tot seguit amb ell. Rafa, benvingut, gràcies per estar ací. Molt bé, gràcies a vosaltres. En primer lloc, què és el riu dels ulls? Bé, el riu dels ulls és una... Així el tenim, el llibre, és una barreja que combina d'una banda una novel·la, fragments d'una novel·la d'un xiquet en els anys del franquisme, amb un dietari d'un professor universitari en una universitat estrangera, en Glasgow, i amb les reflexions que es fan més en to assagístic des del present, el present és el 2010, quan el vaig escriure, i realment ja, diguem-ne, la unitat de l'autor, perquè el xiquet de la novel·la soc jo, el professor en Glasgow soc jo també, i el que reflexiona sobre tot això també soc jo. És un experiment pel plaer d'experimentar aquesta barreja de gèneres, o simplement cada part del relat necessitava un llenguatge determinat, un gènere determinat per a portar endavant la història? Sí, és més això segon que dius. D'una banda, en termes així com més generals, és una necessitat irreprimible de contar, d'explicar, de contar-me, d'explicar-me, d'entendre'm. A vegades ens entenem quan intentem contar a un altre el que pensem i el que ens està passant, i fins que no trobem la manera de contar-ho, no ho sabem molt bé. I després, clar, hi ha determinades experiències, sobretot d'un xiquet en el franquisme, que és molt difícil per a un adult, sociòleg, analista, etc., convertir-ho en algo que tinga una intensitat i una emoció, si no és a través de la narració. És a dir, fer un assaig sobre el franquisme, sobre la infantesa, l'escola franquista, el nacionalcatolicisme i tal, no m'interessava. Se pot fer, però no m'interessava. Volia arribar a un registre més emotiu, més personal, i per això tria ahir la fórmula narrativa, de la mateixa manera que per a expressar, diguem-ne, el descol·locament que se troba un quan està en una universitat estrangera per a una temporada llarga, que és quan pesa, diguem-ne, la distància dels amics, de casa, dels afectes, inclús del clima, perquè a Glasgow està sempre plovent, fa molt de fred, sempre núvol... Un clima tan diferent com el del País Valencià. Exacte, doncs, tot això, per a reflectir-ho en clau, diguem-ne, de solitud i de concentració, doncs venia molt bé el dietari, no? Dius en la sinopsi que dissecciones la realitat que t'envolta. Després d'esta vivisecció d'esta societat, què t'has trobat? T'agrada el que veus? Bueno, la major part de les coses que veiem en termes socials són terribles, són horroroses. Vivim probablement un període d'inici de segle, salvant les distàncies, tan terrible i tan horrorós com el principi del segle XX, com aquells anys de la Setmana Tràgica i de les fortes persecucions i càstigs als obrers, als sectors populars, etc. Vivim en una mena de despotisme de la imatge, d'engany, de manipulació, i en aquest sentit tot això no m'agrada gens. D'altra banda, alguns aspectes que tenen més a veure amb la qualitat de la condició humana, dels afectes, de les emocions, la importància de l'amor per a la vida, tot això m'agrada molt i també ho posa molt en el llibre. A més d'este llibre, que has publicat recentment, també has fet, també els últims mesos, un treball discogràfic, un treball musical, musicant versos de Shakespeare. En quina disciplina artística te trobes més a gust? O tornem a lo d'abans, són disciplines artístiques, en cada moment se necessita expressar-se d'una manera? Sí, bueno, jo soc molt narratiu en tots els registres, i aleshores hi ha moltes maneres de contar. Una forma de contar és a través de la narració pura i dura, altres vegades a través de l'escriptura
més de tipus assagístic, altres vegades a través de la poesia, altres vegades posant-li música a la poesia i cantant. És a dir, jo crec que on me trobe bé és amb la paraula i en totes les formes d'expressió de la paraula, tant la paraula escrita com la paraula dita, cantada, etc. I sempre observant i moltes vegades criticant allò que t'envolta, aquesta societat de la que hem estat parlant abans. Sí, bueno, això és inevitable. Si un té una certa pretensió de fer alguna cosa artística que vagi una mica més enllà o que no se limite a ser un producte que no estiga pensat en clau comercial, sinó en clau d'expressió autèntica, si se pot dir així, necessàriament ha d'enfocar-ho més en aquest sentit, diguem-ne, de crítica, de disgust de les coses terribles que passen en la nostra societat. Avui, per exemple, o ahir, llegíem en la premsa que el Partit Popular diu que al 2017 arribarem a un atur del 20%. I ho presenta com si això fos algun èxit, quan el fet que hi hagi tantíssima gent aturada i que la perspectiva siga que va continuar un atur enorme durant anys és senzillament immoral, és repugnant. Costa molt d'entendre com en la societat actual no passa com en altres èpoques de la història que la gent se llança al carrer amb una indignació prou més intensa que allò que hem dit del moviment dels indignats, que també he estudiat en el seu moment com a sociòleg. I això què creus que és degut? O sigui, per què no està passant això que estaves comentant que passava fa un segle? Bé, perquè d'una banda hi ha una sensació d'impotència molt més gran que la que hi havia a principis del segle XX. A principis del segle XX estava tot per conquistar. I ara ha sigut un procés, des dels anys 80 del segle XX, hem patit 3 dècades de liquidació sistemàtica dels drets socials, dels drets col·lectius, dels drets de segona i tercera generació, que es diu el dret a la cultura, el dret a l'escola, avui també en dia el dret a la informació, avui és el dia de la llibertat d'expressió i ens trobem en situacions autènticament delirants des del punt de vista de la llibertat d'expressió. I així com, per exemple, per no anar-nos-en tan lluny com a principi de segle, així com la generació dels anys 60, la generació dels anys 70, jo soc més aviat dels 70, teníem molt a guanyar, és a dir, pensàvem que podíem fer, després han vingut les coses com han vingut, però pensàvem que podíem fer un món millor almenys llevant-nos de damunt la dictadura franquista, les llibertats, etc. Ara, quan ens han, diguem-ne, robat claríssimament el significat real de les paraules, quan la paraula llibertat pot estar en boca de Cospedal o de González Pons, la veritat és que la sensació d'impotència, de fracàs, d'impossibilitat de canvi se fa molt més gran. És a dir, la generació dels joves dels anys 60 i 70 volien menjar-nos el món. Els joves actuals se conformarien en menjar, per entendre-nos, i això és terrible. Tu creus que ens tornarà el significat de les paraules en algun moment? Crec que hem de treballar i hem de reivindicar la recuperació del significat autèntic de les paraules. I això es fa donant-li, diguem-ne, sentit en l'únic pla en el que les paraules prenen vida, que és en l'existència, en la realitat. Si les paraules simplement se construeixen per a designar mons virtuals i reals, per a generar plaers més o menys fugissers, que també és bonic i està bé, però sempre que no siga l'única cosa, si només és això, estem perduts. Les paraules, dignitat, llibertat, drets, igualtat, han de tornar a recuperar el sentit real per a que la gent, d'alguna manera, puga, com diria jo, recuperar-se a si mateix. Doncs amb aquesta reivindicació, amb aquesta necessitat de reivindicar ens quedem i per supost també el riu dels ulls. Rafa, gràcies per estar aquí. Molt bé, moltes gràcies.